tal? Benvinguts. Hola a tothom. Què tal els que esteu a casa? Benvinguts. Hola, què tal? Benvinguts a tothom. Hola, senyor. Com està? Bé. Tot bé? Benvingut. Benvingut aquí al Parla Sol. Ja hi som tots. I vosaltres també. Guapote. Que guapo és. Guapo. Bé, gràcies per venir. Hola, què tal? Per venir, eh? Passeu, sisplau. Paula, endavant. Vespa. Que bé, que bé. Hola a tothom. Benvinguts al Parla Sol, aquesta gran final d'aquest concurs nacional de monòlegs on busquem el millor, la millor monologuista del país. Fora aplaudiment pel Vespa i la Paula, si us plau. Benvinguts. També per tu. Sí, també home, i tant. És que estem aquí. Jo no sé a qui hem enganyat, però estem aquí al Teatre Bartrina, que no ens imaginem lloc millor on celebra aquesta final. Paula. No, estem en un lloc molt especial. Gràcies a tots i totes per acompanyar-nos en aquesta gran final, on coneixerem i on desvetllarem qui dels 10 concursants opta per aquest premi de 2.500 euros. Home! Molt bé, 2.500 euros, molt que bé. No està 2.500 malament. 2.500 euros és el meu sou. Ah, tu cobres 2.500 euros al mes? No, no, a l'any, a l'any. Ah, bueno, encara em sembla massa, Vespa. Sí. Li diem Vespa perquè és el company de Canal Reus, Vespa aquí, Vespa allà. Sí, és una tonteria molt grossa, no és l'única que sentireu aquesta nit, però el Vespa també ens acompanya, un premi de 2.500 euros per al guanyador, la guanyadora, però no és l'únic premi que avui rebrà aquesta persona, perquè també tindrà plaça aquest proper estiu a un dels millors festivals d'humor de Catalunya, també. Aquest premi... Aquí ve un aplaudiment, nois, noies, aquí ve un aplaudiment. Exactament. 2.500 euros i aquesta plaça en aquest cartell de luxe per aquest proper estiu 2024. Doncs sí, i el que ens queda, Enric, és conèixer, Vespa també, a les persones que ens acompanyaran durant tota aquesta gala, que no són ni més ni menys que els 10 candidats a aquesta final, no? Els 10 finalistes, aquí els tenim, aplaudiment per ells, si us plau. Benvinguts. Amics, amigues, això ho assaja... Sembla una roda de reconeixement, això, eh? El que em va atracar portava barba. Vinga, vosaltres, la resta fora. Molt bé, doncs, com esteu? Bé? Nervis? Cada un d'ells i elles va guanyar el seu programa d'estiu, per tant, són els finalistes. Comencem amb gran Javi Benítez. El Javi és el que posa rentadores a la una de la matinada. I molesta els veïns, per què no dir-ho? De Reus, un altre grande ha arribat molt justet perquè treballa més que l'advocat de Luis Rubiales. I hem de dir... Toni Mateos! Hem de dir que la seva germana no li cau gaire bé, el Toni. No li cau bé a la germana, eh? No, al Toni no li cau gaire bé la seva germana. No parla gaire ja veurem bé per què. En tercer lloc, Violeta Pena. Un aplaudiment per ella, si us plau. La Violeta és una comèdia amb potes i podem dir que ella fa monòlegs 24/7 i la gent que la coneix ho sap molt bé. El nostre quart candidat vam arribar a la conclusió, almenys ens ho va dir ell, que els amics li diuen que és una barreja d'Albert Rivera i Peyu. És el gran Jaume Grau, aquí el tenim. Molt bé. És el nostre cal preferit. I és el moment d'anar a robar a casa del Jaume, perquè tota la seva família ve que és aquí. Molts fans, Albert Rivera, molts fans, veig. Sí. Estava aquí a la plaça Mercadal dient, vine a m'anima, que tinc un pernil per tu. En el cinquè lloc ha ocupat lloc a la repesca el gran Víctor Artola. Un aplaudiment per ell. El Víctor, de Rural Comedy, que és més rural que això de posar sobrenom a la gent del poble, doncs el Víctor és més rural que això. És de Cal, ja ens ho dirà, exacte, de quina casa és. També avui opta aquest premi, aquesta candidatura a millor monologuista del país, la Maga. Un aplaudiment per ell, també. Tot i que el seu nom diu Maga, ella no fa màgia, però vigileu les carteres perquè... A robar cartera, que no hi pacta pa comer. A la setena posició, Hugo de Montemayor, benvingut.
Com podeu veure, és el més petit dels concursants, però el tanto que pot ser el possible substitut de Broncano. Mai se sap. Un Broncano en potència, una persona aplaudeix sola, perquè és així, és generosa de mena. També rebem avui aquí a l'escenari d'Albertina Miss Jones. Benvinguda. La Miss Jones, igual que el Toni i la seva germana no li cau gaire bé, la Miss Jones amb el seu marit... Tu podries presentar el Sálvame, perquè no es falla, perquè si no... també participa avui, potser el còmic amb més memòria de Catalunya, Oriol Avui Fa Sol. L'Oriol és una mica gamarús i li encanta cridar l'atenció als dinars familiars. De Nadal, sobretot els de Nadal. Els de Nadal. I tanquem aquest este elenco de primer nivell amb la Lu Bayones. Aplaudiment per ella, també. Benvinguda. La Lu, que cada vegada li falta menys per convertir-se en una pallassa. No ho dic jo, eh? Ho diu ella. Sí, sí. Doncs vinga, ara potser el que us esteu preguntant és com arribem a trobar aquest guanyador o guanyadora, Vespa. Doncs jo estic una mica acollonit, perquè si he de comptar 300 i pico polseretes de colors, avui serà terrible, això. No pateixis, perquè ens hem modernitzat. El temps passa, Caral Reus es modernitza, i avui el vot serà diferent. I és que tots les persones que esteu aquí al Teatre Bertrina podreu votar a través del vostre dispositiu mòbil, a través d'una aplicació que de seguida us explicarem com funciona. El que sí podem dir-vos és que no deixeu de votar, perquè potser algú de vosaltres avui també s'endú un premi. Per tant, estàs avançant moltíssim, no direm més, no direm més. El que sí podem dir és que en aquesta decisió final el vostre vot suposa un 30%, el 70% el decideix el nostre superjurat de luxe. Fora aplaudiment en primer lloc per al... No, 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 ara esteu aplaudint a pelo, sense saber... Ara quan diguis qui són diran, bueno... Sí, potser no n'hi havia per tant. Però s'ho mereixen en primer lloc, podríem dir que és el guapote de Catalunya, el Latin Lover de Cunit, una persona que estimem i que ens va acompanyar als programes d'estiu, el nostre estimat Guillem Estadella. Que s'ha posat americana. S'ha posat molt guapot. S'ha posat americana, guapote. Al seu costat l'acompanya Pau Gil, que ell és representant de MPC, que és una de les empreses més reconegudes del nostre país de contractació d'humoristes, i en el seu catàleg té humoristes com, per exemple, Berto Romero, Valeria Ross, Santi Rodríguez o La Ruïna, entre molts altres artistes. Un aplaudiment pel Pau, també. Representant d'artistes. Ens acompanya també l'Enric Lucena, que és fotògraf i comunicador, una cara molt reconeguda. Està a la direcció del programa El Circ, de Fran Blanco, a 8TV. També ha treballat per moltíssimes cadenes, Catalunya Ràdio, RAC1, La SER, TV3, Antena 3, Telecinco, Gol TV, moltíssimes. I estan en l'equip de direcció de programes com Homo Zapping, Los Infiltrados o fins i tot El Matí de Catalunya Ràdio. Molta il·lusió també que l'Enric ens acompanyi aquesta nit. També en aquest jurat d'excepció el showman Roberto Vara, 20 anys fent monòlegs, màgia còmica, ha treballat al Liceu i ha presentat esdeveniments de primer nivell com el Congrés de Màgia, la Disfressa d'Or 2023 o els Premis FitCat 2023. Al seu costat hi ha l'Àlex, que és una mica tímid, però que també el presentarem. De fet, els concursants el coneixen molt bé perquè és el representant de l'Hangar, que és on vam poder gravar totes les gales anteriors, així que també demanem un fort aplaudiment per ell. Gràcies, Àlex. I ens acompanya també la Joana Vallès, que és la directora de continguts de la xarxa de televisions locals. Sobretot amb l'objectiu de que aquest concurs tingui representació a nivell de tot Catalunya, tot plegat d'una idea que ha sortit del cap
de la nostra superdirectora de Canal Reus, que un dia va dir aquell programa que fèiem fa 20 anys, què tal si el recuperem aquest cop en format concurs, i no li podem estar més agraïts per haver fet aquest exercici d'equilibrisme en tant d'encert. Mònica Cid, un aplaudiment per ella, si us plau. Doncs, vale, bé. Fetes les presentacions, moment per lo important, no? Sí. Sí, però hi ha un petit problema, l'ordre. És que saps què passa? Que els monologuistes són molt torracollons amb això. O sigui, a mi no em fiquis primer perquè, clar, el públic està fred, no em fiquis últim, que el públic està cansat, no em fiquis després del vespre, que m'eclipsa... Té raó. Això, aquesta última és la més precisa. És la clau. Sí. Havíem de sortejar l'ordre de les actuacions i, Paula, heu trobat la manera. Exacte. Jo sabia que aquest moment arribaria sí o sí. I, per tant, vaig anar amb el meu amic Àlex a l'hangar i vam fer aquest sorteig de veure com quedava en aquest ordre. Anem a veure com ha quedat. Veiem-ho. Parant. Nois i noies, moltíssima sort per tots vosaltres. Ja crec que és moment de que us retireu per preparar-vos per la vostra actuació. Gràcies, Vespa. Doncs, soc una supermà innocent, eh? Eres tu o la teva germana? Eres tu. Molt bé. No hi ha hagut tongo, no, en cap cas? No, que no ho has vist. Molt bé. Paula domina Canal Reus, ho té tot controlat. Podries anar al Congrés, acabar de resoldre la situació amb el president. Anem a parlar del que és la mecànica de com seran aquestes actuacions. Molt fàcil. Primer veurem un vídeo de presentació de cada candidat, de cada candidata. Molt, molt curtet, són unes 2 hores per vídeo. No, però així no. Es podem conèixer una miqueta millor, que sempre va bé. Pensar que era per al llenguatge audiovisual, de donar-li ritme al format. També. També. Després, l'actuació, tenen 3 minuts com a màxim. En cas de que passin aquest temps, prendrem mesures oportunes, dràstiques. De fet... Diu, sí, sí. Dràstiquíssimes, es tancaran... Els farem fora, exacte. Vamos. I ja només quedarà un detall, que vosaltres gaudiu molt i molt de cada una d'aquestes actuacions i que recordeu quina és la que més us agrada i a qui li donareu el vostre vot. Per tant, comencem. Ja està, no? I la primera persona que ha sortit, la persona que estrena aquest teatre, és el Javi Benítez amb la seva actuació. Veiem qui és, coneguem-lo millor. La veritat que les semifinals van ser molt, molt divertides, ens van passar molt, molt bé, sobretot la gravació i els companys i l'experiència de gravar per la televisió. Jo soc una persona que al principi no em fico nerviós fins 5 minuts abans de començar. Quan ja m'ho crec, que dic, ostres, què ja passa? Llavors és quan em fico nerviós. Doncs m'agradaria, ja que soc finalista i si tant de bo pogués guanyar, poder seguir l'experiència de televisió. M'agrada molt el que és la televisió per dintre, el rodatge, i tant de bo pogués sortir a la televisió i, per què no, a Canal Reus. Un dels referents meus, del meu ídol de l'ambient de la comèdia, és Xavi Franquesa. M'encanta el seu humor, el seu acting damunt de l'escenari. Ha sigut un referent per a mi. El secret que tinc és que, si jo sempre dic que si tu passes bé damunt de l'escenari, la gent veu que tu estàs passant bé i ella s'ho passa millor. A part, jo tinc molt l'humor així absurd, o l'humor millor més simple, a vegades pot ser el que més faci riure. Molt bones.
Molt bona nit, Reus. Què tal, com estem? Estic encantat d'estar aquí. La veritat és que hi ha molta gent jove. Jo tinc que dir que tinc 42 anys i els 40 d'ara no són els mateixos 40 d'abans. Els 40 d'ara són els nous 30. Sí, la gent amb 40 o més es torna boja, fa esport, fa pàdel. Amics de pàdel, sobretot que jugueu a la mà dreta i sou atletants i no esquerrans, sou els dolents. A 40, cap a dalt, el pàdel és una excusa per fer una cervesa abans i després. I molt a més, la d'abans. Per què? Perquè jugues, que et sua tot, tot dona igual. Estàs esperant perdre per fer una altra cervesa i unes braves. Que els 40 són els nous 30, per a tot no. Per exemple, a l'hora de beure. En 40 tens una experiència, en 20, 25, et veus tot. Però en 40 veus coses intel·ligents, amb experiència, com per exemple, Puerto d'Índies conceben a pitxutxes. Quina merda és això? Puerto d'Índies conceben a pitxutxes, que l'altre dia em vaig fotre 5 com a suc, i a l'hora, no me'n recordo què va passar. Però que els 40 són els nous 30, per a tot no. Per exemple, a l'hora de sortir de festa. Amb 25 anys tu sorties i arribaves a casa a les 6 de la matinada, repeteixo, arribaves. No tenies que donar explicacions a ningú, com molt al teu gat, al teu gos, hòstia, quin pet que tinc, miau. Agafaves, t'anaves dues horetes al llit, t'aixecaves a dues horetes, feies un got de llet amb galetes, t'agafaves una motxilla del crossfit, del pàdel, del futbol, et foties tres hores, tornaves, menjaves, feien mitja horeta, migdiada i t'anaves de tardeu fins a les 6 de la matinada el dia següent. Fes-ho tu en 40 o més, fes-ho. Primer, arriba a casa, perquè en 40 o més no arribes, sinó que et porten. Ja m'ha de ser taxi, m'hi dono igual. Segon, dona explicacions, siguis home o dona. Jo explico com a home, vale? Arribes a casa i tu, carinyo, vaig anar amb els col·legues i la teva dona, estic aquí. Puto mirall, tothom tenim un mirall al rebador. I no, la culpa mai és teva, sempre dels altres. I em van liar. I què fas? Te'n vas allí al llit a dormir dues horetes i t'aixeques a dues horetes, t'has fet un got de llet amb galetes? No, què et fas? Un espidifent. I amb sort, si no el treus. I què fas? Te'n vas a agafar la motxilla del crossfit, del pàdel, del futbol? No! Te'n tornes al llit i quan despertes? Et despertes el dilluns del curro que no has anat. Però en sort apareixes el dimecres. Però amb 40 o més tens coses rares. La meva dona em va agafar i diu, mira, per la crisi dels 40 et vull regalar un gat egipci. Coneixeu? Són aquells que no tenen cabell, saps? Diu, mira que mono! Diu, sembla una rata. Mira que guai, mira. Tiene cara como de llamarle Kratos, el dios de la guerra. Dic, tinc més cara de llamar-se Escroto, el guardián de las bolas, saps? Sí. Diu, a part que sempre tenen fred i a l'hivern es fiquen allà als teus peus, al llit. I mira, aquest hivern, si no m'anem lluny, m'agafa i estàvem allà al llit i diu, ai, carinyo, sembla que s'ha ficat el gat al llit. I jo, no és el gat. Però tu segueix acaronant. Moltes gràcies, Reus! Moltes gràcies. Javi Benítez, què tal? Has sigut el primer a Super Foc? Temps clavat. Perfecte. Tu, Javi, parlaves dels 40, sí. Però els 50, Enric? Molt simpàtica, la Paula de Canal Reus. Són els 9:40. Tu estàs com si en tinguessis... 20. Javi Benítez, primer aspirant a aquest premi final, fora aplaudiment per ell. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Queda't amb nosaltres. Sí. Perquè a continuació ve algú d'aquí, de Reus. Probablement ha trepitjat aquest escenari en alguna altra ocasió. Segurament. Anem a conèixer el segon concursant de la nit, que és el Toni Mateos. Bueno, com a finalista del Parla Sol, aquest magnífic concurs nacional de monòlegs de Canal Reus Televisió i la xarxa de comunicació, estic molt content. I a poques hores de començar aquesta gran final, pues, m'estic mossegant les ungles i molt nerviós. Ara mateix no tinc ganes ni de fer caca. Bueno, jo me dedico al món de la comunicació, treballo en una ràdio i estar amb un micròfon i parlar sol pues és el meu pa de cada dia. A mi em fan riure moltes coses, des d'una senyora que cau al terra, des d'un nen que es fica el dit al cul i després s'olora. Referents del món de la comèdia? Home, podria dir que m'agraden els americans. Bill Hicks, el Louis C.K. Quines són les meves tècniques per fer riure? Sobretot escriure molt l'acudit, treballar-lo, provar-lo, provar-los, fins que trobes aquella fórmula màgica que et fa riure d'una manera infinita. Bona nit, Reus, com esteu? Jo espectacular, com sempre. Recordo un dels meus primers treballs, amics i amigues. Un dels meus primers treballs va ser a... Portaventura! Portaventura!
coets, eh? Portaventura, mundo de colores! Nata matuna yachise! Uka potuso, tine yo! Tile, tine, tina, kiee! Això ho faig jo i semblo gilipolles. Ho fa un negre de 150 quilos i t'omple 5 funcions al dia. És una dansa maorí. És una haka. Jo us la traduiré. Aquí es va seure la teva muller, una així de gran es va menjar, que dins del pitla va notar... Yeah! Gràcies, gràcies. Em van posar a la Polinèsia pel color de la meva pell. Disculpi, disculpi, l'espectacle de la Polinèsia. Veuen el que brilla? Allà. Brillava, brillava, us ho juro. Venien les nenes i em deien «Brilles com els vampirs de Crepúsculo. Perquè no és per casualitat coneixes a Edward Cullen?» «Clar que conec a Edward Cullen. Jo sóc dels Cullen. De nom, Keten». Aquest comentari no va fer molta gràcia a la direcció de PortAventura. Em van enviar a la Xina, amb els xinos, arribo allà el primer dia i fa «Hola!» Hola. Hola! Hola! No, no, no! Tu venil a la ola o a la puta calle! Bàsicament, el PortAventura, el Dragon Khan, m'encarregava de recollir els vòmits de la gent. Jo em posava blanc, no. Next level, transparent. I em venia el xino i em deia tu blanco parece gustilu! Y tú, amarillo, pareces Lisa Simpson. Y Gusiluz es un gusano, me la agarras con la mano. ¡Buah! Al chino, os lo juro, em volia matar, em volia fer judo, karate, fujitsu. El silencio. Total, que vaig fugir com bonament es fuig d'un xinès. Els xinos tenen el camp de visió rasgat, tu t'acotxes i te marxes xino-xano. Moltes gràcies, Reus! Estàvem entrant a una mica ninjas, no? Una mica sutilment, però veníem a donar-te una empenta directament. El PortAventura es ven. Si guanyes els 2.500 euros, pots anar estalviant poc a poc i te'l pots comprar i fer el que tu vulguis al PortAventura. Hauria de guanyar uns quants cops, però... Sí. Pots presentar-te a totes les edicions. Totes les edicions. Però ha d'haver una primera vegada, és de Reus, és el Toni Mateos. Aplaudiment per ell, si us plau. Grande, queda't aquí amb nosaltres perquè rebem un altre artista, també d'aquí de Reus, és... La tercera, que serà, és la Violeta. Doncs, com a finalista del Parla Sol, estic molt emocionada de poder viure aquesta experiència. Jo sempre m'he dedicat al món dels escenaris, però més des de la vessant de la dansa. Per fi he tingut l'oportunitat de poder-ho provar i la veritat és que m'ho he passat molt bé. I, per tant, amb moltes ganes de poder viure l'experiència d'aquesta final a sobre l'escenari del Teatre Bartrina. Per mi seria molt gratificant poder-me també submergir en aquest nou món i, per què no, donar-li, give it a go, donar-li un llarg camí, si és possible. Jo segueixo molt un parell de monologuistes d'Estats Units, la Taylor Tomlinson i la Elisa Schlesinger, que són unes cracs i us recomano molt que mireu les seves gags. A mi, com més m'agrada riure, és amb la meva gent, podent recordar aquelles històries que t'han passat, no? Que al cap d'un temps les pots explicar, tant si han sigut bones com dolentes, amb unes rialles i fent riure la gent. Què? Què tal? Trobo que tots feu molt bona cara, eh? Com es nota que venim de passar un estiu i que no estem al mes de març, que tots fotem aquella cara de morts que no es pot aguantar, eh?
Però a veure un moment, anem a parlar-ne d'aquest estiuet, perquè el meu estiu ha estat fotut de collons. Ara tots som molt moderns, eh? I tots volem treballar des de casa, eh? Que bé que es treballa des de casa sense haver d'anar a l'oficina, eh? Que còmode poder-te despertar 5 minuts abans de la primera videotrucada del dematí, mentre engegues l'ordinador, t'estàs traient les lleganyes de la cara, et poses la primera samarreta més decent que trobes i t'asseus a la cadira amb calces i... Bon dia, eh? Aquest és el meu pa de cada dia. Sí, sí, sí. I a més, vosaltres què? Teniu aire condicionat a casa? Doncs jo no. I sabeu què vaig haver de fer? Anar per l'opció més barata. Sort que els d'Amazon ja els tenia a casa el dia següent. I van arribar, i quan ho vaig veure, vaig saber que allò seria amor incondicional. Jo i el meu ventilador, tot l'estiu caminant per casa junts, cap a la cuina, cap al menjador, cap a l'escriptori, cap a l'habitació, eh? Com a l'hospital, quan vas enxufat amb el suero, igual, jo i el meu ordinador, el meu ventilador, perdó. Sí, perquè l'ordinador també el porto enxufat tot el dia, eh? No us penseu, el ventilador, la tablet, el mòbil... Ara, sabeu què és el més bo de tot això? Que tots els meus companys de feina són British. I com a bons British, viuen a Great Britain. I resulta que allà no hi fot mai calor, eh? I resulta que ells fan les reunions i surten amb aquells pullovers i aquells sweaters, mentre jo surto allà amb el xuf-xuf de regar les plantes, eh? Qual aspersor de riego, amb pana de que no sé el que diuen, no puc ni pensar que quan van trucar baix a casa els de l'Amazon em vaig emocionar tant que em vaig despertar i em vaig aixecar de sobte. I com vaig sortir a la videocàmera? Ja ho sé que és la broma de sempre, però us ho juro que és veritat. Amb calces davant de la cara de tots els british. Però a veure, un moment, parem-ho això, eh? Perquè, i ells què? No els heu vist mai a 38 graus? Només cal que agafeu un avió i aneu fins a Eivissa, allà a Sant Antoni, que podreu veure les passarel·les britàniques més exclusives, eh? I no són, eh? No són les de la Guàrdia Real. Ara resulta, tu, que els british s'ha fotut de moda que compren una mena de teles d'aquestes mosquiteres, així amb les reixes ben grans, eh? Fluorescents, i les ties tallen el top ben curtet, una faldillona ben putona, i vinga, tangueta i sostens ben lluents, eh? I vinga, tu xaneta que en la pati en patin a Eivissa. Clar, a veure una cosa, jo també ho entenc, això, perquè el de comprar el Zara no és gens fàcil, eh? Cada vegada que jo obro la meva aplicació del mòbil i vaig a buscar, jo què sé, un vestidet i em trobo aquelles ties així, eh? Qual zombi de la boga que dius, algú em pot explicar com collons m'he de fotre aquest vestit o quina forma té, eh? O sigui que visca les british, tu, i les seves teles mosquiteres, i visca la lioli que es foten el dia després en ressaca. Visca! Violeta Pena, des d'aquí, des de Reus. Bravo! Gràcies. T'hem vist aquí que podies haver-t'hi estat una hora, si convingués. I mitja. Ja us hem dit que era un monòleg 24-7. Ella, la seva vida és un monòleg 24-7. La teva família està acostumada, eh, a aquest ritme? Bueno, la meva família ja no m'entenen. De fet, al concurs d'estiu vam dir ets com una sèrie de Netflix, els teus amics deuen estar ben entretinguts, que deuen ser per aquí al públic i aplaudiran fort a la Violeta Pena. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Anem a seguir perquè ve un altre còmic també de Reus, molt bona representació d'aquí del Baix Camp. Sí, però abans deixa'm dir-te una cosa. Enguany Canal Reus celebra 25 anys i aquests dies hem hagut de remenar... És una sorpresa, això? Sí. Sí. Petita. Ets com Hisenda, tu. Sí, sóc un Kinder. Quan menys t'ho esperes, pam. Exacte. Llavors, 25 anys fa Canal Reus i hem estat remenant entre l'arxiu per buscar imatges i això, i m'he trobat amb una perleta del Parla Sol de fa 20 anys... No em diguis. Que vull que vegis. Vinga, sí, vull que veieu. Endavant aquesta perleta. Comença Parla Sol. Bona nit i benvinguts al cicle de monòlegs per la Sol. El meu nom és Enric Company. Si hi ha algú d'aquí baix que es pregunta què feia aquí dalt, doncs si troba la resposta i pot pujar a donar-me-la, doncs quasi que l'agrairé perquè em trauré un pes de sobre. Enric, no sabia que tenies un fill. Però trobo que m'esteu apretant molt amb el tema de l'edat, eh? Doncs tinc una cosa a dir-vos. No vull dimitir. No vull dimitir. Aquí queda.
Sí, bona, ja està aquesta. Bé, ja hi arribaràs, ja arribaràs. Què aquest per la Sol? Com ha canviat el tema fins ara? Fa 20 anys, quan els monòlegs encara no estaven assentats, van portar els millors còmics a Reus, en un bar, perquè no ens volien en lloc més. Van passar per aquí doncs, els top d'avui en dia i alguns actors famosos i sí, còmics. Sí, Pere Osta, no? Xavi Gómez, sí. Iberto Romero... Eren col·laboradors, van ser col·laboradors del programa i ho teníem amb molt bon record fins que hem tornat. Reviscolat 20 anys després. I per molts que siguin. Anem a conèixer el nostre següent concursant. Sí, és el quart, no? També ve de Reus, com dèiem. Albert Rivera Peyu, hem quedat. El nostre cal preferit, Jaume Grau. Veiem-lo. Com a finalista del Parla Sol, de la gent que parlem sola pel carrer, amb tota tranquil·litat, ha estat una sensació molt guai, ho he passat molt bé i vaig sortir molt content. El que no ha estat tan divertit ha estat l'estrès que m'ha causat la quantitat de gent que m'ha saludat com a calvo i reien. També està molt bé saber que la gent coneguda ja no se'n recorda si em dic Jaume Usuri. Una abraçada a tots vosaltres. M'agradaria que amb aquesta experiència d'haver pogut participar a fer monòlegs, doncs em truquessin de diferents llocs per fer monòlegs i per poder riure una miqueta sobre aquesta cosa que la gent parla que diuen que és Catalunya. Així com a referent, l'humor que més m'agrada és l'humor anglès i l'humor negre. Com a barreja perfecta és Escurçó Negre. Plats bruts, està bé. La tàctica que em funciona sempre és explicar les coses que em passen, perquè tot i intentar ser un tio serio, la vida s'esforça que no ho sigui. Per tant, explico el que em passa com en l'últim monòleg. I ja està, fins que la broma tingui gràcia. Quan s'acaba, doncs com que la vida segueix, les bromes també segueixen. Bona nit, què tal? Tothom content? Esteu feliços? Perfecte, perquè hi ha una puta merda. La majoria dels meus amics han decidit no venir el dia més important que per un cop a la vida actuo al Bartrina. No passa res, me n'acabo de donar que tinc una colla d'amics de merda. Aquests dies pensant-hi, però a mesura que em deien que no, me n'he donat que tinc unes amistats una miqueta peculiars. I a veure, per qui em conegui, és veritat que sóc un imant de persones rares, però tinc una flor al cul. I és que l'altre dia, jo crec que més o menys tots devem tenir la mateixa amiga, la que li agraden els jocs de punteria, i em volia llançar una sabata quan el resultat va ser una amiga sorda i el seu nòvio estèril. Però hi ha altra gent que em vol mal, me n'he donat amb el temps. I és que tinc dos amics ficiós que es preocupen més pel seu negoci que per la meva salut. Ells em conviden a anar a entrenar amb ells, el que s'anomena una tortura d'hora 30 minuts, per després anar a una pallissa, la qual pago, per ser jo masoquista i tornar a entrenar. De l'amic que m'agradaria parlar-vos, però, és l'altre. No sé com definir-vos, el fa 30 anys que ho estem intentant i no en sortim. No sabem com es diu. Llavors, cada sopar que fem cada setmana, li anem llançant petites pulles de «Escolta'm, tu ets el Sergi o l'altre? Ets el Marc o l'altre? Ets el Martí o l'altre?» Encara no n'hem donat una. Qualsevol dia ens dirà Pere, i no costava tant. Per cert, perdoneu la pregunta, ara estic patint una miqueta. Em podeu comprovar que tothom té terra sota seu, ja sigui fusta, rajola, però no hi ha cap forat sota vostra? No? Sí? Algú sí? Vale, doncs, si us plau, si podeu trucar a la seguretat del teatre, tinc una amiga que està col·leccionant els terres de Catalunya. Sí, quan va passar allò de la Llamborda la vaig trucar per intentar resoldre el cas. No, però és bastant divertit. El dia que ens ho va ensenyar, espectacular. A més, cada vegada que anem a casa seva ens ensenya quina és més grossa, que és igual que l'amic que devem tenir tots, que sempre se la treu a veure qui la té més grossa. El problema és que quan aquest amic és de Valls, perquè ja em diràs tu com compares un calçot amb un got de vermut. Per últim, però, em fa una miqueta de vergonya parlar-ne, eh? Però us ho volia preguntar per sortir de dubtes també i així vaig resolent coses. Tinc un amic que col·lecciona mostres de semen. Diu que és per investigacions científiques. Bueno, aquí ja és discutible. Algú de vosaltres n'ha donat també? Sí. Sí? És que jo li'n vaig donar dos i encara no me les ha tornat. Ah, perdoneu, mira, resulta que sí que ha vingut algun amic. Perdona, tu ets el Ruben o l'altre? Bé, veient que ha vingut algun amic, l'únic que puc dir, i no perquè n'hi hagi algun més aquí, és que són collonuts, són espectaculars, és la millor colla d'amics del món. Feu borrón i cuenta nueva, d'acord amb el que he dit primer. I us he de dir que cada cop
que algú em pregunta sobre els meus amics, l'únic que puc dir és un fot-li que són de Reus. Fot-li, has tocat la tecla, eh? Sí. Perquè aviat a Canal Reus un nou programa... Fot-li? Sí. No te'l perdis, no te'l perdis, eh? Ho intentaré. Comença molt aviat. Atents. Hi ha hagut un cameo, ens ha semblat, aquí? Es pot aixecar la persona que ha enredat el nostre amic Víctor? L'únic amic del Jaume? Ets tu? No sé si un micro, un segonet i trenquem. Em podeu donar un micro de mà? No, sisplau, un micro, perdoneu, però volem saber com ha enganyat... El Vespa, el Vespa. Hòstia, com me n'arrepenteixo. Vai, en un segon. Vespa Pallino, sisplau. Què tal? Com estàs? Com et dius? M'agafa el micro i tot, com dient... No tinc cap pressa, jo. Jo sóc l'Albert. Com et dius, Albert? Albert. Sí, puja't al micro, que per això serveix, eh? Perfecte. Sí. D'on ets, Albert? Jo sóc d'aquí, de Reus. D'aquí, d'Albertina. Sí. Vius aquí, amb un plegatín? No. Aquí no. On tens? Estàs allà. Com et va vendre la moto el Víctor, de que l'ajudessis? El Jaume. Ja ho sé, és per veure si estàs atenta, Paula. No m'interrompeixis. Com et va enredar? És que jo sóc l'investigador del semen. Sí. Veig que esteu fatal tots els amics aquests, eh? S'ha deixat enredar, un aplaudiment per ell. T'ha pagat? T'ha pagat alguna cosa? No, encara no. Enric. Jaume. Enric. Digues. L'Albert és molt llest, jo l'he entrevistat. Digues? Que l'Albert és molt llest, que jo l'he entrevistat. L'has entrevistat? Sí. Que t'ha agradat una mica? No, que l'he entrevistat de veritat. Ah, perfecte. Jaume, si rasques 2.500 euros... De moment, un vermut segur. Un 20% li correspon. A més, com no tens més amics, pues, tot per ell, no? Exacte, no passa res. Molt bé. I si no, els hauré perdut avui, o sigui que... I ara seguirem amb el programa, està per fer alguna cosa. Gràcies, Víctor. Ai, Jaume, un aplaudiment per ell, sisplau. Jaume, no marxis. No marxo? Vale, perdó. Perquè aquí presentem, sí, ara. Vull presentar una persona que ve de Castelló. És molt maco, això, de Forcall. Un nom que no heu escoltat en els últims 3 segons. Forcall és un poble molt maco que tenen allí... és preciós, Forcall. Una cosa bàrbara. I el pròxim concursant és el Víctor, el Víctor Real. Ara sí, el Víctor Artola, coneguem-lo. Anem, Jaume. Me va encantar veure com es grava un programa de monòlegs. I viure-ho des de dins, millor encara. Sí que em va doldre una mica no ser seleccionat el dia del programa, però gràcies a la gent que m'ha votat, estic a la final. Cada dia jo utilitzo l'humor dintre d'una aula, perquè sóc mestre d'educació primària. I a través de l'humor intento que el meu alumnat vingui amb ganes i estigui a gust a classe. Si venen amb ganes i estan a gust, suposo que alguna cosa deuen aprendre, no? Actualment consumeixo humor via podcast, ja que m'agrada, per exemple, el Nadie Sabe Nada, o el Búnker, o La Ruïna. Soc fan d'aquest tipus d'humor. L'humor que utilitzo habitualment és humor de poble, humor poc fi, humor bruto, basto, i sobretot personatges familiars, personatges que conec, com per exemple ma mare, mon pare, ma germana, l'alcalde del meu poble. Tots surten els meus monòlegs i és el que sempre funciona. Bona nit, com esteu? Bé o què? Jo de categoria, aquí a este teatre tan bonico. I a la tele, a la tele, tu, a Canal Reus. Que ma mare m'ha dit, ai, has d'anar a estar a Reus, ai, fill meu, ves en coneixement. Perquè, clar, jo vinc de lluny, ma mare és molt patidora. Ma mare és una senyora de poble i té una obsessió, que és la mort. Ma mare, mira, jo vaig a veure-la a sa casa, jo aparco el cotxe, i a lo millor fa 2 mesos que no la veig, però ja està ma mare allí. Ai, xico, mire... Saps qui s'ha mort? Che, ni hola, ni hola. Que això, doncs ma mare m'ho explica com només ho sap fer una senyora de poble. I diu, mira, que segur que el coneixes. Diu, tu te recordes d'aquell matrimoni que portava el bar de la plaça, que van tindre una filla? Sí, home, que festejaven el panader, aquell panader que anava en un cotxe sense carnet a repartir pa pels pobles. Que tenien una cosina que era mestra a Tarragona, aquella xica rubieta, que quan venia al poble s'ajuntava en Paquito el de les cabres. Saps qui te vull dir? Pos el gendre. Impossible d'entendre. Ara, la que me preocupa és ma germana. Tinc una germana 22 anys que té i està començant a parlar com ma mare, com una senyora de poble, que l'altre dia va vindre a casa en 22 anys i va dir, mama, estic prenyà. Ma mare,
allà, diu. Ai, pues, com pot ser això si no mos has presentat cap novieta a casa? Ai, i de qui deu ser? Qui és el pare? I ma germana va dir, mira, que segur que el coneixes. Diu, tu te recordes d'aquell que estava de metge al poble, a Forcall, que la dona portava a la farmàcia? Que van tindre un fill, que el van enviar a estudiar a Barcelona i se va traure la carrera de dret en matrícula d'honor i ara és un abogat molt important d'un bufet i treballa a Madrid i un fin de setmana va vindre al poble i un punky li va robar la moto. Saps qui te vull dir? Pues el punky! Per favor. I mon pare, típic senyor de poble, mon pare arriba a esta època, mira, mira, ell arriba a setembre i només té una obsessió. Anar a buscar bolets. Així de clar, mon pare arriba a setembre, ell ja se posa nerviós i jo això ho he hagut de patir des de petit. O sigui, jo recordo ser un xiquet de 7 anys i estar tranquil·lament dormint al meu llitet, allà a la meva habitació, tot tranquil, i un dissabte, a les 6 del matí, mon pare entra a l'habitació. Bimba! Ei! Va, alça't, gandul! Que mon anem a fer rovellons i fem tard! Que tu dius, tard pa què? Que tancaran la muntanya o què? Si a les 6 del matí no han posat ni els arbres. A què te vull dir? Que mon pare em va dir, va, alça't, que m'has de fer companyia. I jo li vaig dir, xa, papa, si vols companyia, agafa el gos. I me va dir, sí, home, el gos agafaré. En lo gustet que està dormint. Moltes gràcies! Grande Víctor! Que no, que és el Jaume, és el Jaume. No és el Jaume, home, és el Víctor, deixeu-me viure ja. Vens a la repesca, eh? Sí, sí, senyor. Sí, senyor. I t'has portat tots els amics del poble. Tot el poble està aquí. Bueno, els tres, sí. Ens fa molta il·lusió haver arribat fins a Castelló, pues, que hagis vingut a aquest teatre i que optis també aquest premi. Bueno, il·lusió gran... meu, la meua, sí. Gran Víctor Artola, un aplaudiment per ell, sisplau. Grande. I un aplaudiment per l'Enric, que s'ha pogut el seu nom. Exacte. Un altre aplaudiment. I ara qui et volem presentar és a la següent companya, que imagino ja us haureu saludat aquí al darrere, ve de Barcelona i és la Maga, coneguem-la. Fins ara. Como finalista del Parnasol ha sido una experiencia increíble. Nos han tratado súper bien a todos. Además, era mi primera vez en televisión haciendo algo así. ¿Qué haría yo con el premio de Parlasol? Creo que dos cosas. En mi consultorio trabajo con niños con autismo y en todo lo que es invertir en la comedia. Y también creo que sacaría un poquito para ir a Venezuela. De verdad, amerito mucho abrazar a mi familia y estar con ellos. Gente que me inspira en el humor o que me hace reír. Uno de los que más me hace reír es Leo Harlem, porque es como atropellador. Un venezolano que se llama Josué Ochoa, el Goyo Jiménez, y mi top de todas es Leslie Jones. Adoro a esa mujer como hace comedia y cómo se mueve en el escenario, me encanta. Una de las cosas que a mí me funciona para hacer reír es que yo llego al escenario muy entera, muy elegante, muy, muy tal, y rompo eso con alguna cosa, algún gesto. Entonces la gente queda como descolocada porque no se lo esperaban. Buenas noches, buenas noches. No me esperaba estar así, como una noche tan linda como esta. Me siento como una Miss Venezuela. Ay, una cosa así. Bueno, como ya dije, me llamo Maga. No hago magia, pero puedo hacer desaparecer tu dinero. Tengo artes ocultas, nené. Te tengo de todo. Claro que sí, él se ríe, que ja, a ti, voy por ti primero. Bueno, claro. Y uno dice, bueno, y ella que, claro, yo he invertido, claro, yo vengo de Venezuela y vengo con una carga emocional. Entonces, yo he invertido como demasiado en el crecimiento personal y espiritual. Invierto que te invierto, invierto, y yo del mismo tamaño. No pasa nada. Entonces, yo dije, bueno, no pasa nada, nos seguimos adelante y termino metida en terapias, que si en ayuno intermitente, que si la detox, que si limpiezas intestinales, que si el kéfir, que si la kombucha. Si tú te ríes, sabes que eres tú. Porque y si no eres tú, tienes una amiga así. Ya lo sabes, perra. Y bueno, claro, yo estoy ahí, dale que te pego, y bueno, termino yo que yoga. ¿Sabes lo que es el yoga? O sea, saludando al sol, yo pensando que iba a ser así yo. Y terminé saludando al sol con el culo. Ahí tú sabes, venga, twerking. ¿Qué fue? Perro arriba, perro abajo. ¡Wop, wop! Me puse loca, claro. Yo llego allí, esa amiga hippie que uno tiene, esa que bendice la comida, esa que uno está con el bolo y ella está que ni come porque es prana. O sea, ella muerde aire.
Entonces todo el mundo tiene una de esas, esa que huele mal. Que usa una piedra de estas de así que para limpiar, así que desodorante. Es que ella es así como anoréxico, esquelética festiva. Esa que se viste con ese trapo, que se recoge el pelo así, que camina como hola. ¿Cómo están? Bienvenidos. ¡No! Esa. Me llevó a terapias locas y terminé yo desnuda en un bosque abrazando árboles. Y la tribu, ¿qué es esto? Yo, ¿pero qué hago aquí? Y me empezó a meter comidas raras, soja, lentejas, garbanzos. No saben qué hacen, hasta te hacen pasta con esa cosa. ¿Tú sabes lo que me hizo esa mujer? ¿Sabes lo que es un garbanzo? Tú, la que está apretando ahí el primer chakra con fuerza, tú. ¡Un garbanzo! ¡Un garbanzo es un peo! ¡Un peo comprimido! Por una pielecita delgadita que hace un recorrido dentro de ti. Pero cuando sale, mata a la gente alrededor. Sí que sí. Yo sé que estoy entre veganos por el olor. Esta gente de mierda todo el tiempo. Entre el olor de las axilas y el olor de peo, son más desgraciadas esta gente. Pero muchachos, yo en el camino espiritual yo me he dado cuenta de algo muy importante. Y es que un peo tiene poder. Sí, un peo es el vehículo perfecto para traerte al aquí y a la ahora. Tú escuchas un peo y vas directo a tu culo. ¿Fui yo o no fui yo? ¡Un peo empodera! Ya llegó la gente. Un pedo empodera. Total. Ja tenemos titular. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Des de Barcelona, la Maga, a directe aquí a Reus, al Bartrina. Maga, mil gràcies. Aprovechando. Sí, sí. Oye, que si... Eso no sabe todo el tiempo. Si quieres quedarte toda la final ahí en una esquina... Gràcies, Maga. La Maga, un aplaudiment per ella, sisplau. Que bé, tu. Està al nivellet. Jurat, no sé com ho veieu, però està, la cosa s'està animant força. No és per anar a l'hospital, però és d'infart aquesta gala, eh? Sí, molt bé. Vas molt guapo. Doncs mira, m'han vestit la gent de Santiper, de Reus. Jo ho volia ser sutil, però m'ha sortit així. M'han vestit com si tingués 20 anys menys, però bé, i tu també, Paula. A mi m'han vestit de conjunt amb tu. Sí? Elea, de Reus. Si hi ha algú que tingui un negoci, per 10 euros us posem la falqueta. No tenim problema. Enric, tinc una sorpresa. No, seriosament, gràcies a Santiper i a... Elea? Per vestir-nos avui, perquè ens sentim molt i molt a gust. Vinga, seguim. Una sorpresa. Una altra sorpresa? Sí. Que ets com trànsit, que arriba amb multes així quan menys t'ho esperes. Que a mi m'agraden molt les sorpreses. Ets com Tinder, que veus una foto i quan t'arriben diuen m'han enviat el de mentira. No l'he explicat bé aquest gag, però és igual, eh? Tinc més, no hi ha... No, jo no l'he entès, si la gent l'ha entès estupendament. Sí, que tu a Tinder, ara t'ho he d'explicar, tu a Tinder dius quin noi més maco com l'amic del Jaume. I dius, fas el maig, després quedes aquí a la Roslena de Mercadal i t'apareix un... Com es diu el que no és Amazon? Alibaba, es diu? AliExpress, que no em sortia. Lo que pides, lo que te llega. Quin públic més desagradable, per favor. D'on heu sortit? Mare meva, d'AliExpress, també el d'AliExpress. Sí. És molt lamentable tenir que explicar un acudit i això està passant aquí a la final del Parlasol. El que demanes és el que t'arriba. Sí. Molt bé. Ara què toca? Ara una altra sorpresa. Una sorpresa? Sí. Molt bé. Veus que hi ha un piano? Sí, efectivament. Doncs demanem la presència a l'escenari del Carles Carrasco i la Maria Quer. I ara us expliquem tot com serà. Mira. Carles Carrasco. Tancat, un aplaudiment per ell, sisplau. I la Maria està al piano. Benvinguda, Carles, Maria. Tu ets pianista, actor... Pianista no, pianista, actor... Actor, ballarí, actor cantant... Actor de teatre musical. Exacte. Què vens a fer al Parlasol? Doncs mira, aquest any s'estrena per tercer cop al país, el musical Chicago. Uh-huh. Monòlegs, teatre musical, vaig dir, doncs, hi ha un tango de la presó,
on hi ha 6 dones que expliquen com maten els seus marits. Intentarem fer un personalitat múltiple. Un home explicarà com mata a 6 tios, canviant de personalitat, i a disfrutar-ho. Això ni el Carles Porta de Crims tu iguala, eh? Què t'has de semblar la gala? Bueno, m'estic divertint. Sí. Aquí darrere rient. Estàs rient? Ah, sí. Important, eh? Que riguis, sí, no? Sí, sí. Doncs, riu, Carles, riu. Tot teu. Anem a veure com ho fas, això. Anem a matar. Moltes gràcies per venir. Aplaudiment per ells. I ara, senyores i senyors, l'assassí en sèrie més famós de la ciutat de Chicago, l'home de la personalitat múltiple de la presó de Cook, farà la seva interpretació del tango de la presó. Pop. 6. Squish. Ah, ah. Cicero. Lipschitz. Pop. 6. Quish. Ah. Cicero. Lipschitz. Pop. 6. Quish. Ah. Cicero. Lipschitz. Pop. 6. Quish. Ah. Cicero. Lipschitz. Sumareixia. Sumareixia. La culpa seva, la de bo. I si algun dia us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. Pop, sis, quiz, ah, ah, Cicero, Lipschitz. Hi ha gent que té petits avis que et posen dels nervis, com el Berni. Al Berni li agradava mastegar xiclet. Mastegar no. Fer putes bombolletes. Pop. Un dia arribo a casa del curro, cansat, esperant una mica de comprensió, i allí estava el Berni tirat al sofà bevent cervesa i fent bombolletes. Pop! Així que li dic, mira, Berni, em fots una bombolla més? I la va fer. Doncs agafo el rifle que tenia a la paret i dono 2 trets d'advertència. Directament al seu cap! S'ho mereixia, s'ho mereixia. Era un canalla i un trebró. I si algun dia us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. Vaig conèixer la Sokiel fa com uns 2 anys i mig i em va dir que era solter. Així que ens vam entendre de seguida i se'n vam anar a viure junts. Ella anava a treballar, tornava a casa, jo li preparava una copa, sopàvem. Era com si aquell apartament de 2 pams i mig fos el mateix cel. Però un dia ho vaig descobrir tot. Solter, em va dir. Solter i una merda. Tenia 6 dones. 6. Era un d'aquells mormons, sabeu? D'aquells que van a... Així que un dia, quan va tornar a casa, li vaig preparar una copa com de costum i vaig descobrir quelcom molt interessant. Hi ha homes que no aguanten l'arsènic. I si algun dia us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. Jo estava a la cuina preparant el pollastre pel sopar quan de cop el meu marit Wilbur entra com una fera. T'has tirat el butanero, em diu. Estava com a boig, no parava de cridar. T'has tirat el butanero! I de cop va córrer contra el meu ganivet. Sí, sí. Va córrer contra el meu ganivet 10 cops. I si algun dia us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. Com ho feu, això, aquí? Jo no sé ben bé què faig aquí exactament, perquè jo estava de vacances a Salou, ballant el Paquito al Chocolatero, i de cop em van trucar i em van dir que el meu amant estava agafant el meu marit mentre jo li tallava el cap. Vaig intentar explicar-ho als Mossos dels Cavalls, als Mossos de les Quadres, a la policia catalana, you know. Però no em van entendre. Però ho vas fer. Ah, no et culpable.
La meva germana Verònica i jo teníem un espectacle junts. I el meu marit Charlie viatjava sempre amb nosaltres. En l'últim número del show fèiem 20 acrobàcies seguides. Una, dos, tres salts amb braços oberts en creu, voltaretes cap endavant, cap endarrere, flic-flacs mortals. Una nit estàvem els tres a l'habitació de l'Hotel Cicero, va venir rient, es va acabar el gel i vaig sortir a buscar-ne una mica. Quan arribo, obro la porta i em trobo la Verònica i el Charlie fent el número 17. El de les cames obertes. No sé què em devia passar perquè no recordo absolutament res. Només va ser fins més tard que m'estava rentant la sang de les mans que em vaig adonar que estaven aquí morts. Sí, morts fent el número 17. S'ho mereixia, s'ho mereixia. La culpa és seva de debò. I si algun dia us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. S'ho mereixia, s'ho mereixia, s'ho mereixia, s'ho mereixia. La culpa seva, era un canalla i un cabró. I si algun dia, i si algun dia us hi trobéssiu, us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. Jo quería a Alvin Lipschitz más de lo que se puedan imaginar. Era una persona re sensible, un artista, un pintor, un genio. El caso es que estaba siempre intentando buscarse a sí mismo y solía salir por las noches a buscarse. Una noche salió a la calle y en su camino se encontró a Elton, John, George, Michael y Whitney. Houston, tenemos un problema. ¿Has pillado el chiste desde el último? Bueno, el caso es que Alvin se encontraba revivo, ¿viste? Y yo lo vi súper muerto. Era un cabrón, bron, bron, puto cabrón, bron, bron. Su mereixia, su mereixia, su mereixia, su mereixia. La culpa seva, la culpa seva, de debò. I si algun dia, i si algun dia us hi trobéssiu, us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. Su mereixia, su mereixia. La culpa seva, de debò. I si algun dia, i si algun dia us hi trobéssiu, hauríeu fet el mateix que jo. M'explotes un globet més? Soltei una merda. I no et culpable. 10 cops. El 17, el de les cames obertes. Diferències artístiques. Hauríeu fet el mateix que jo. Aquesta experiència m'ha encantat perquè és la primera vegada que salgo a la tele i amb moltíssimes ganes de llegar allà a la final, de disfrutar-lo i sobretot de passar-me-lo bien, que al fin y al cabo és per lo que m'he inscrito aquí i estoy aquí. Sí, estoy nervioso, obviamente, no es una cosa que haga cada día y a la emoción de subirte a un escenario delante de tantas personas es algo con lo que tienes que convivir, superarlo y es lo que al final cabo te hace más grande, ¿no? Bueno, de mayor me gustaría poderme dedicar a algo en el ámbito del mundo del fútbol. Ahora estoy estudiando una carrera con administración y dirección de empresas y tengo esta oportunidad de salir en el Parlasol para ganar experiencia en el mundo de la comedia, que también es una vía que por ahora la tengo como un hobby, pero en el caso de que fuera bien, pues ojalá poderme dedicar a hacer feliz a la gente escuchando y haciendo que se rían. Uno de mis referentes es Andreu Buenafuente, que es de aquí de Reus, y nada, ojalá algún día poder llegar a ser la mitad de la mitad de lo que ha sido él. Lo que intento yo a la hora de hacer humor es jugar un poquito con mi edad, entiendo que es una oportunidad porque no hay nadie en mi edad que haga comedia, entonces juego mucho con mi edad. Bueno, hola, jo sóc Hugo, tinc 20 anys, sí, sóc jove i faig fàstic. Però no sé si faig fàstic per ser jove o perquè a mi no em paren per fer enquestes de merda pel carrer, això els de Barcelona ho entendreu. I jo tinc una família que és un quadre, o sigui, jo tinc més cosins que un gitano, el Nadal a casa de la meva àvia sembla un cotxe d'aquells dels pallassos que comença a sortir gent i gent i gent, no? De veritat, jo a vegades flipo. A vegades em creu amb gent pels passejos i dic, aquest s'ha colat, aquest s'ha colat. Però es veu que no, que són cosins. O sigui, després per anar al lavabo flipes, és més que a la cua d'una discoteca. Després està la meva mare amb les seves 27, 34 germanes, segons l'any. Per cert, una dada que m'ha oblidat donar, jo sóc el més petit de la família. Sabeu el que significa això, veritat? Que tota la roba,
que ja no utilitzen els meus cosins, acaba el meu puto armari, de veritat, jo no sé com ho faig. O sigui, jo tinc cosins amb 40 anys, casats, amb fills, amb canes, amb els ous fent puenting a la bossa escrotal. I em continua caient roba seva, de veritat, que no ho entenc, que jo tinc roba de marca El Charro que va quebrar als 90. O sigui, tinc xandals de tàctel, tinc pantalons de campana que l'escola havia dit que m'havia donat un cop al turmell i se m'havia inflat, se m'havia donat de sí al taxà perquè no em paguessin. Soc el més petit de la família, això significa que per la meva àvia sempre tindré 5 anys. La meva àvia, a dia d'avui, quan em veu, em diu coses com què diu el meu nen bonic, el príncep de la casa... I a veure, que està bé. Però jo tinc 20 anys. I jo la podria deixar embarassada. No. A veure, no, a ella no. A ella no, perquè no és el meu tipus, no? Però una de les seves amigues... Després tinc a ma mare. Ma mare ara està superestressada perquè ara fa res, cosa de 2 mesos, ens vam mudar aquí, al pis de Reus. I la veritat és que tot semblava anar superbé. El pis espectacular, el centre... És que ens vam mudar i només ens faltava per conèixer els veïns. I diuen que els veïns són una loteria, no? Però a nosaltres no ens va tocar ni el reintegro. El meu veí de baix toca el piano professionalment, professionalment malament, o sigui, de veritat, jo he arribat a pensar que era sec i que no veia les tecles. Després, la meva veïna de dalt, 92 anys que té. I està millor que jo, la filla de puta, o sigui, a veure si es mor ja, perquè me genera una enveja. Està de puta mare, viu sola, es porta els prostitutos totes les nits a la seva casa. No, de veritat, jo al principi pensava que eren els seus nens, però que cada dia venia un diferent, dic, senyora Maria, no té vostè perill ni res. Ara quan me toca a mi. Físicament està com una senyora de 20 anys, eh? D'aparença sembla un faraó momificat, però jo no sé com fa aquella senyora que jo la sento córrer pels passadissos. O sigui, jo l'he arribat a veure entrar a la compra al trote, que dic jo, 6 cops li he ficat la zancadilla, no ha caigut ninguna. La setena no m'atraeixo perquè a veure si ho sospitarà. Però, de logo, si he de destacar alguna cosa, el més desagradable, el més desagradable d'aquella senyora és tenir que veure els seus tangues estesos al pati de llums. Clar, perquè un veu allò i un tendeix a imaginar. I la veritat és més que no em ve de gust tindre una erecció cada vegada que passo pel pati de llums. Per el que m'ha dit el meu pare tampoc. Moltes gràcies. Grande Hugo, Hugo de Montemayor, de Tarragona. El més petit de la seva família i també el més petit de la família del Parlasol. Sí. Has suposat algun hàndicap això? No, jo crec que no. O t'ha vingut la gent a donar-te consells? Ho veurem, jo cansada, ho veurem. Eh? O jo a ells, qui sap. Qui sap, ja ho qui veurem sap. Després. Qui sap com acabarà aquesta nit? Esperem que tinguis sí. Aquí també les teves opcions. Fora aplaudiment per l'Hugo de Montemayor. Sí. Gràcies. Espera't aquí amb nosaltres perquè et volem presentar a la següent candidata, la vuitena, des de Barcelona. Miss Jones. Coneguem-la, veiem-la. Ser finalista del Parlasol ha sigut molt guai. M'ho he passat superbé i estic superorgullosa d'haver pogut arribar a la final i espero guanyar. No estic massa nerviosa, la veritat. Estic bastant tranquil·la perquè el que sigui serà. Jo faré el millor que pugui, si em surt bé. Si no em surt bé, doncs mira, cap a casa. Ser finalista m'ha servit moltíssim, sobretot per aprendre a fer stand-up sense micro, que és una cosa que no fem molt sovint. M'agradaria poder obtenir tota aquesta sabidoria que estic aprenent i traslladar-la al Festival de Comèdia de Sabadell que fem, el Pare per Riure, doncs per conèixer gent i perquè el festival sigui cada dia més gran. Una gran referent d'aquí catalana és Charlie P, que per mi és una de les millors còmiques que existeixen a Espanya. A mi em fa molt de riure les desgràcies humanes, haig de dir, encara que quedi malament dir-ho. I sobretot quan t'estàs explicant una cosa i l'has viscut com una desgràcia i t'alliberes de poder-te riure d'això, crec que és molt divertit. Bona nit, què tal, com esteu? Jo sóc la Miss Jones i parlaré una mica ràpid, val, perquè el temps passa molt ràpid, el temps vola per tothom, però quan ets mare, vola molt més, perquè tothom has d'estar recordant tota l'estona que els disfrutis ara. Disfruta'ls ara tota l'estona, que creixen superràpid, que se'n van del niu molt ràpid. Disfruta'ls. La meva tieta Maria Antònia tota l'estona amb el mateix, que al final li vaig dir, mira, prou, ja n'hi ha prou, Maria Antònia, però tu què et penses? Que a mi no m'agradaria passar-me totes les tardes a casa amb les meves nenes? Però clar que no. Clar que no. Tinc 43 anys.
Com m'ha d'agradar a mi jugar amb nenes. Què sóc? Risto Mejide? Sí que és veritat, per això, que una mica ràpid el temps sí que va, eh? El temps va una mica ràpid. Per exemple, quan ets mare, te n'oblides de quedar amb amigues teves. L'altre dia vaig quedar amb una amiga, no la veia. Bueno, cap de les dues era mare. I ara les dues ja tenim dues nenes. Una il·lusió, l'altre dia, quan vam quedar, em va fer una alegria veure-la. Està molt més gorda que jo. I jo me'n vaig alegrar. Perquè jo, el tema de la sororitat, la porto molt malament. Jo sóc d'una altra generació. Jo sóc competitiva. A mi m'han ensenyat a competir. Jo, les meves filles, em guanyen a la oca i aquella nit no sopen. D'oca a oca, vés a la merda. Ara, les meves nenes ja van a l'escola. I resulta que és una cosa que jo m'he enterat ara, ¿vale? Jo no tenia ni idea d'això. Hi ha una figura a l'escola que el que fa és mirar com van vestits els nens. I si no els agrada com van vestits els nens, sense avisar els pares ni res, directament truquen a serveis socials. Jo estic flipant. Jo estic flipant, perquè jo la veritat és que fins ara no m'havia fixat mai molt com anaven les meves nenes a l'escola. Però ara, ara ni les dutxo. Jo ara m'he fet de l'AMPA. Em vaig pensar que seria una bona idea. Em vaig fer de la comissió de festes. Clarament em vaig equivocar de festa. Em va sobrar molta farlopa. Estareu pensant que potser no sóc la millor mare del món. Vale, potser no sóc la millor mare del món. Però és que els exemples que tenia a casa eren el que eren. Vale? La meva mare no la puc culpar. Vale? La meva mare es va quedar embarassada de mi molt jove i al final va decidir no avortar-me. Li va semblar molt més divertit anar acabant amb mi mica en mica. I segur que esteu pensant doncs que no sóc la millor mare del món i no, la veritat és que no ho sóc. Sóc bastant mala mare. De fet, jo crec que sóc la pitjor mare del món. Estic ja gairebé al nivell de qualsevol pare. Bona nit. Pues vinga. De les més puntuals, eh? Sí, has cobert el temps perfectament. Perfecte. Des de Barcelona, que també ens fa, des de Sabadell en aquest cas, que ens fa molta il·lusió que siguis aquí a Reus. Estupendo, molt bé. Llàstima que el temps no es valora. Ah, no es valora? No. No es valora gens. Bueno, ho valorareu, oi? I tant que sí. Que he clavat, eh? 3 minuts, l'he clavat. Això també s'ha de valorar, jurat i públic. Aplaudiment per Miss Jones, si us plau. Sí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I ara ens n'anem de Reus. Espera, a un poblet. Espera, perquè abans de seguir... Tens una altra sorpresa. Una altra. Molt bé, ja no sé què sembles, però... Ja no tens més, no? Ja no tinc més comparatives. Bueno, m'agrada el del Tinder, ja m'he quedat amb el del Tinder, ja estava bé. Una altra sorpresa. Tu saps qui és el Mario Ez, no? Vote pronto, no? És que tu ets molt boomer. Et fico un vídeo i ara en parlem. Vale. Molt bones, soc Manolo, titellaire, vols saludar? I jo soc Mario Ezno. Como veis me ha salido hippie el titellaire, podía haber sido peor. No sabe fatal no poder estar hoy allí en el Teatro Bartrina de Reus y formar parte del jurado. Aunque nosotros, si os decimos la verdad, si vamos de jurado, somos capaces de quitarnos las zapatillas y no dejar titelle allí con cabeza. Titelle. Lo has pillado, titellaire. Titella sense cap, Manolo, però és malíssim. Bueno, esperemos veros pronto por los teatros de Cataluña y en el Festival Trapezi. Aunque según tengo la espalda, que tengo un lumbago que está ahí un poco así, no sé yo si voy a poder hacer buen trabajo de trapecista. Pero lo que sí puedo es felicitar a los 10 trapecistas. Perdón. A los 10 finalistas. A Jaume, a Javier, a Tony, a Miss Jones, a Hugo, a Lou, a Oriol, a Violeta, a Maga y a Víctor. Y ya que hemos llegado aquí, aprovecho. ¡Muchas felicidades, Canal Reus, por aquest 25 años! Un besito muy grande y adeu. ¿Por dónde me tengo que ir? ¿Por allí? ¡Vamos! Sí, senyor. Perquè a més de 20 anys del Parlasol, celebrem enguany els 25 anys de Canal Reus. Encara no saps qui és? No. La veritat que no... No tens TikTok, tu? Jo em vaig quedar al Facebook, saps? Allò dels grups. Com t'ho explico jo, això?
Fotos de gatets, aquest tipus de coses. Vale, doncs el Mario sí. Té 5 milions de seguidors entre TikTok i Instagram. Un aplaudiment, sisplau. Que es diu Ràpid, com diu el Topi. Es diu Ràpid. Què passa? Que volíem que el Mario avui estigués aquí, perquè com heu pogut comprovar, el nostre jurat és de diferents àmbits i volíem una persona que fos així de xarxes, influencer... No? Ja ho ets tu una mica, influencer. Sí. Jo he vist tot el teu estiu a Instagram, sense detall. Amb tot luxe de detall, vull dir. No el comentarem ara. No ho comentarem, no ho comentarem. Doncs això, i llavors volíem que estigués present, com que no ha pogut venir perquè està molt lluny, doncs ens ha fet arribar aquest vídeo, així que li agraïm molt. Un aplaudiment per al Ethno, si us plau. Que en prenem nota i el passem a seguir, naturalment que sí. Anem a per la recta final, ens queden dos candidats. Hem estat força per Reus, ara ens n'anem aquí a la vora, Riudecanyes. Que hi ha? L'Oriol avui fa sol, anem a veure'l. Doncs com a finalista del Per la Sol jo no m'esperava ni de sobres aquesta quantitat de gent que em parava al carrer i dic, senyora, deixi'm sisplau, comprant el pa, insuportable, insuportable. Abans de sortir a l'escenari estic super nerviós. La prova és que he anat no sé quants cops ja al lavabo, coses que passen, i res, suposo que parlaré d'algú que encara no sé ben bé, però algú m'inventaré. Si veieu que estic molta estona en silenci, no m'he quedat en blanc, és que estic disfrutant del moment. Per mi això és com un hobby, o sigui que el que vull és simplement anar a passar-m'ho bé, que és el més important, i llavors ja, si el públic s'ho passa bé, llavors és la rapera. Si em surten més bolos i puc continuar fent-ho, perfecte, i si no, doncs almenys ens ho haurem passat bé. Bueno, a mi m'agrada bastant Ricky Gervais, per exemple, m'agrada l'humor, ja sé que sona fatal, intel·ligent, l'humor absurd m'encanta i sobretot l'humor un palet negre, no molt. Per fer riure, doncs potser penso una mica amb les meves anècdotes. Vale, vale, que no es noti tant. Bona nit. En quin moment de l'evolució vam decidir portar pantalons estripats i al mateix temps posar vestidets a les mascotes? Que ja m'he trobat pel carrer a un galgo amb un gorro de llana que era clavat a Manu Chao, eh? No? És que aquesta terrassa no està acostumada a aquestes temperatures. I què hi fa aquí? Què hi fa aquí? Que això salta a la vista, eh? No és com la diabetis o la tristor que es porta per dins. Ser diabètic no es pot triar. Ser gilipolles, sí. I si tens una tortuga, què? Li posaràs un neoprè? Eh? Un amic meu té un gat egipci, d'aquests que no tenen pèl, que sembla un ratpenat després d'un accident. El tio li ha fet un jersei de ganxet a un gat que no té pèl. Això és com vendre fruita pelada envasada en plàstic. No té cap sentit. I a més, el tio li diu... Bueno, he de dir que per aquest gat concret és bo tapar-lo, eh? Per evitar que et sagnin els ulls quan el mires. És més lleig que un policlin. I a més el tio li diu jersei, quan clarament les quatre potes toquen el terra. No haurien de ser pantalons de davant i pantalons de darrere? Clar. Clar, i els gossos petits? Deixeu-los que caminin, home, pobres animals. Tot el dia amb braços, levitant. Mi, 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 mi. Sembleu... jugadors de rugby, hòstia. Si almenys acabéssiu la jugada, no? Va, va. No, és que el gos és el millor amic de l'home. A veure, jo he sortit de festa amb un col·lega de tota la vida i mira que alguna nit s'ha torçat, eh? I molt. Però mai, mai he hagut d'anar a recollir-li les caques. Bueno. No, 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 no. Mai, vale? Se'ns estan anant de les mans. Ja els estem posant noms de persona. Max, Tina, Lola, Josep Maria, Risto. Bueno, Risto és més aviat de persona que li agrada abordar. Amb lo bonic que seria posar-li d'Urgell per poder-li dir «Seu, d'Urgell!». No, és que quan estem de puta mare descansant, estem fent el gos. Quan anem a la discoteca, parregem. Si fins i tot els hi han dedicat el nom d'una postura sexual, que no ho veieu? Acabaran posant botigues de roba només per gossos, amb gent confonent-se amb les talles. Senyora, senyora, això és una armilla per gos salsitxa, no la funda per la salsitxa d'un Sant Bernardo. Ai, bueno. Passarel·les de moda per gossos, que es diran Festival de Cans. Amb marques com Carolina Perrera, Hugo Goss o Fred Perry.
Cinemes només per gossos, amb pel·lícules antigues en blanc i negre perquè total tampoc hi veuen en color. Perfum exclusiu per gos, per lligar amb altres gossos, amb olor entre cuix. Oh, de merda. Ricky Martin a la tele fent anuncis de melmelada. Que no els hi poseu vestidets. Bona nit. Bravo, Oriol. És de Riudecanyes a humor quilòmetre zero? Bueno, 15, 15, quilòmetre 15. 15 quilòmetres, com a molt. Apropet, sí, sí. Com a molt. Oriol, a veure si me la compres. Aquest tratge no és de Hugo Go, sinó que és de Santi Perry. Vols participar? Un aplaudiment per la Paula, si us plau, perquè és la primera concursant de la nova temporada. Per això ho farem a la xarxa, serà una cosa que acabarà veient-se per tota Europa i tu primera candidata. T'has sentit bé, a gust? Una mica nerviós, però bé, bé. Sí? Sí, sí. M'ha semblat sentir que quan et fiques nerviós, què passa? No cal que ho expliquem, això. De... Vale, els lavabos del Teatre Bertrina estan bé? Bueno, millor que els netegeu de si, per si de cas. Per si de cas. Sí, tot bé. Doncs aplaudiment per l'Oriol, si us plau, novè candidat. Queda't aquí amb nosaltres, que et volem presentar a l'última finalista. Ens n'anem de Riudecanyes, Altafulla. És la... Lu, la teva última contrincant. Anem a conèixer-la. Fins ara. Doncs haver estat al Parlasol i arribar a la final ha estat un orgull. De fet, no, molt sorprenent, perquè em va votar el Jordi Merkel, el VIP, em va votar Canal Reus i em va votar el públic. I vaig arribar a casa infladíssima, i no només de la xocolata, que també. De cara a quin servei em pot fer arribar a la final o fins i tot guanyar, si fos el cas, al Parlasol, jo sóc còmic i monologuista, a mi m'agrada molt. Jo vull arribar a petar-ho al món de la comèdia. Tinc moltes ganes d'actuar al Bertrina i de posar-ho al currículum. Vaig fer riure aquesta gent de Reus. Qui més em fa riure és el meu mestre de comèdia, que és el Miguel Ángel Marín, aquí a nivell estatal, que m'encanta moltíssim, us el recomano, @humormarin, dadle fuerte. A nivell estatal m'agrada moltíssim Luis Álvaro. I si ampliem una mica, Ricky Gervais, m'agrada moltíssim Bo Burnham i m'agrada molt també Daniel Sloss. Humor negrito, humor inteligente, però con punch. I que se caiga la gente. Hola, què tal? Com esteu? Jo l'altre dia us vaig dir que sóc profe de llengua. Sóc profe de secundària de llengua i avui vinc a fer una queixa del mal ús de la llengua. Us heu adonat de lo malament que parla la gent? L'altre dia anava al bus i una noia li va dir l'altra: doncs jo quan em poso tacons quedo molt esterilitzada. Esterilitzada, li va dir amb els tacons. Ole, tu, que t'estalvies els condons, saps? No s'hagi de reproduir la teva ignorància, home, com una mesa quiròfano esterilitzada, no. I anava, penso que era el gestor, i un senyor li va dir a la seva dona: mira, nena, al final haurem de prendre mesures gàstriques. Mesures gàstriques! Què són mesures gàstriques? Un omeprazol et donava jo un laxant, home. És que jo clàssic, corregeixo amb el boli vermell, però al carrer te'l clavava en un ull, que em fa molta ràbia. Tio, clar, entre ser profe de secundària i la gent que he parlat malament, jo vaig molt nerviosa per la vida, vull muy picado. M'he apuntat això dels chakras, sabeu? Això del namasté i tal, sabeu què és el namasté o no? Namasté és una paraula hindú que serveix per engegar algú la merda, saps? Quan tu no pots més amb alguna cosa, dius: mira, namasté. Veig la divinitat que hi ha en tu i que l'aguanti ta mare, saps? La meva amiga, tinc una amiga que em diu: mira, Lourdes, no pots anar així per la vida. O sigui, la gent parla malament i ja està. I té raó. Ja té raó, jo tinc Twitter, saps? Que ho veus escrit. L'altre dia vaig veure un que havia posat: això és un perill invident. Com a mínim era en ve baixa, però què és un perill invident? Quan et poses tot sec i agafes el cotxe? Encara això sí que seria un perill invident, no? Però hi ha gent... La meva exsogra, per exemple... Cada cop que dic la meva exsogra, hi ha una veu aquí que em diu: em pot descansi. Que està viva, saps? La meva exsogra diu paraules que estan malament però que molen més que les que estan bé. O sigui, la meva exsogra, per exemple, diu... Las andalias. És de Jaén, Jaén, parla en castellà, eh? Diu las andalias. Mola més, perquè són para andar, cony. Està millor o no? Diu huellas tactilares, perquè són tàctils, té més sentit. Sí o no? La meva exsogra té una paraula meravellosa, que bueno, la meva exsogra diu prostiputa.
Prostiputes està millor que la de debò, sí o no? Jo els he escrit als de l'Institut d'Estudis Catalans. Aviam si me l'accepten al diccionari, saps? Prosti, els he posat fàcil, eh? Prosti del llatí presto, ràpid. Puta, bueno, jo què sé, no? Femení, singular. Es diu de la dona que ofereix els seus serveis sexuals a ejaculadors precoços. També coneguda com The Fast and the Furcius. T'imagines que l'acceptin, tio? Sí o no? Molaria moltíssim, no? Jo espero que l'acceptin. L'altre dia, això, el noi del perill invidente, del perill invident, va comentar i em va posar, no, tens raó, esteu amb mi això, amb això de la llengua o no? Jo amb una persona que estigui amb mi, jo ja estic, eh? Ja està bé de l'autocorrector i totes les coses. Jo, el que passa és que després em va... Ui, bueno, ja us ho explico un altre dia, eh? Se'ns ha escapat el temps. Sempre passa. Tu estaves aquí a gust, Lu. Sí. A mi què? Sí, mira que macos. Sí. Sí, tampoc tenim res més a fer, Quan li queda per ser pallassa? Més o menys? Li comprem? Que tímid aquest públic. Home, que no els... Que hem de dir pobrets. Pallassa! No. Graciosa! Ens ha agradat molt, Lu. Molta sort. Amb tu tanquem. Fort aplaudiment per la Lu Bayones. Des d'Altafulla. Molt bé, jurat. Gelé acte és, ho tenim tot venut ja. I pràcticament ja només queda decidir. Decidir, sí. Per tant, jurat, si us sembla bé, com ha anat? Allò, una cara per resumir si serà difícil la tria. Així, complicat. Molt bé, doncs si us voleu retirar de liberar, el 70% de la decisió és vostra. Un aplaudiment pel jurat, moltíssimes gràcies pel vostre temps i per ser aquí. I el 30% restant el teniu tots i totes vosaltres, les persones que heu vingut avui al Teatre Bartrina, que sou qui decidireu aquest 30% de qui és el concursant o la concursant que més us ha agradat. I ho fareu a través dels vostres telèfons mòbils. Nosaltres agafem una mica d'aire, fem una petita pausa i tornem de seguida. Fins ara! Fins ara, no marxin! Moltíssimes gràcies. Molt agraïts, oi que sí? Us estem molt agraïts. Molt agraïts. De fet, la Paula i jo creiem que això està sent probablement la millor part del programa. Quins aplaudiments, qui diria que hem pactat? Per res forçats. Ningú ho ha comentat abans. Gràcies per ser de nou aquí al Parlasol. Recte final, estem buscant el millor, la millor monologuista de Catalunya. Paula? 10 concursants que ja han fet els seus monòlegs i que, per tant, ja han exposat les seves cartes. Per esbrinar-ho, creiem que ja heu votat, és així? Perfecte. El jurat representant Guillem Estadella, la persona més atractiva de Cunit, d'un barri en concret, d'unes cases que hi ha allà. Sí. Bona nit, Guillem Estadella. Bona nit, com esteu, Paula, Enric, tot bé o què? Hola, guapote. Què passa, com estàs? No tan bé com tu. M'encanta perquè, Enric, sembla que vagis a la Isla de las Tentaciones una mica, eh? Sí? T'apreta la panxa, no? I el paquet, nen, molt bé, eh? Sí, perfecte. Sí, està molt bé. Tu, molt bé? La jarana, el cachondeito, sí. Sempre a tu t'ha agradat. Sí, tot, està molt bé. Està Guillem molt bé. Estadella recorrent escenaris de tot Catalunya amb el seu monòleg. Ens ho hem passat molt bé amb tu aquest estiu, Guillem. Sí. I amb tu també, he estat divertit, sí. No, però ara t'estava piropejant a tu. Ah, bueno, tu què? Guillem, estàs molt ben acompanyat? Sí. Sí, Paula, com ho veus? Sí, d'una persona que ens fa riure i molt. D'una altra manera, i en aquest cas ho fa amb els seus dibuixos. Andreu Alfaro, un gran aplaudiment, sisplau. De Vilaseca. Andreu Faro. Portem anys i anys
gaudint amb tu, amb els, les teves vinyetes, amb els teus ninos. Moltíssimes gràcies, Andreu. És un honor tenir-te aquí, al Teatre Bartrina. Andreu Faro, un aplaudiment per ell ben fort, si us plau. Andreu! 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 Compinxeu, eh? Sí. Enric, molt bé. Ara esbrinarem què hi fa l'Andreu aquí. Guillem, digues. Que semblem una mica els Reis d'Espanya, on, eh? Tu i jo, Andreu. Si estem aquí al balcó, saluda, saluda en condicions, clar que sí. Molt bé. Ha fet un Rubiales en tota regla, eh? Sí, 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 esteu entrant en un jardí té important. Té millor paquet que tu, també t'ho dic, eh? Sí, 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 sí. Guillem, volia preguntar-te si el jurat ja heu tancat les votacions. Sí, ho hem tancat tot, ha sigut entretingut. Hem allà dialogat, hem parlat i hem fet coses de jurat. Doncs si ja, heu decidit, tanquem votacions i només ens queda una cosa, Paula. Presentar els 10 finalistes d'aquest Parlar Sol. Ells són el Javi, el Toni, la Violeta, el Jaume, el Víctor, la Maga, l'Hugo, la Miss Jones, l'Oriol i la Lu. Bravo! D'acord. Bé? Sí? Nosaltres us expliquem ràpidament que anirem detallant qui ha quedat en desena, novena, vuitena posició i per desvetllar qui és el guanyador o la guanyadora tindrem l'ajut de l'Andreu, que ara, que ja sap qui és aquesta persona, començarà a fer una caricatura d'aquest guanyador o guanyadora que, arribat el moment, ensenyarà a càmera per desvetllar el secret. Exacte, i la resta de concursants, del segon fins al desè, els anirem dient nosaltres de menys a més puntuació, és a dir, des de l'últim fins al primer. Molt bé, ens queda una sorpresa, tinc una sorpresa per tu. Tu per mi. Entre tots els que heu votat, que esperem que sigui la totalitat del Teatre Bartrina i de la mà de MPC, tenim un sorteig que ja hem fet per trobar un guanyador o guanyadora d'una entrada doble per anar a veure a Berto Romero al Tàrraco Arena el 12 de desembre. 15 de desembre. 15 de desembre, exactament. Que no sé si ho diem ja. Sí. Sí? Sí. Qui ha guanyat aquesta entrada doble pel 15 de desembre? Per cert, que hem de dir que és gentilesa de MPC, sí, que ells han aconseguit aquestes entrades dobles. Per tant, un aplaudiment, sisplau. Bravo, i el Pau, que el tenim aquí al jurat. Fantàstic. Vale. I la persona que ha guanyat aquestes entrades dobles, ja hem de dir que heu votat 183 persones i la persona que ha guanyat, a qui li donarem després d'aquesta entrada doble, és la Cristina Bedman. On la tenim, a la Cristina? Allà, segona fila, sembla. Estàs allà? Saluda, aquí està. Felicitat i que ho gaudeixis i ho passis molt bé amb el Berto Romero. Cristina, ens podem fer amigues i jo puc ser la teva acompanyant, si vols. Molt bé, doncs anem, molta sort, nois, noies. Anem a baixar. Ajuda'm, ajuda'm. L'Andreu ja comença a dibuixar la cara d'aquest guanyador o guanyadora. Gràcies, gràcies. I anem a veure com ha quedat el resultat final. Comences tu? Tu tens els noms. Desena, vinga, desena posició. Doncs d'aquest concurs nacional de monòlegs. És per Javi Benítez. Grande, Javi. Et fem entrega d'aquesta medalla. Moltíssimes gràcies. Medallot. A aquest record. Medallot, efectivament. Un plaer tenir-te aquí, Javi. Moltíssimes gràcies. Novena posició. La novena posició és per la Violeta Pena. Per la Violeta, felicitats també. El Vespa fa entrega d'aquest record. Vuitena posició, Paula? Vuitena i setena, perquè hem de dir que hi ha un empat. Aquí han empatat? Exacte, han empatat amb vuitena i setena l'Hugo i el Toni Mateos. Aplaudiment pels dos. Que reparteixen aquests reconeixements, felicitats als dos. I anem ara a la sisena posició. La sisena posició és pel Jaume Grau. Els amics, els amics. Els amics del Jaume, efectivament.
Felicitats, Jaume. Cinquena posició. Miss Jones. Ja només en queden quatre, eh? Va pujant el llistó, la dificultat cada cop és més gran. Al vespre, resolent aquesta entrega, ho tenim. Anem a per la quarta posició. Per l'Oriol, avui fa sol. Per l'Oriol de Riudecanyes, aquesta tercera posició. Moltes felicitats. I ens queda el pòdium, dos noies, un noi, en aquesta tercera posició d'aquest pòdium del Parlasol. Se l'emporta la Lu Bayones. La medalla. I tornem a pujar a l'escenari del Bartrina de Reus, on hem estat com a casa. Demanem als dos finalistes que us acosteu. Un aplaudiment per tots dos, per la Maga i pel Víctor. Tu aprofites per posar cares, eh? Claro, yo estoy en la cama. Allí la tens. Molt bé. Enric, crec que és el moment per explicar l'altre premi que teníem pendent. Perquè saps que al principi hem dit que hi havia 2.500 euros i un altre premi? Sí. Doncs ens el pot explicar el Guillem, que crec que és el jefecito del premi. Bueno, el guanyador o guanyadora d'aquest concurs de Monòlegs per la Sol tindrà la possibilitat d'actuar a l'any vinent al Festival de l'Humor de Cunit amb la seva actuació durant 15 minuts dintre de la gala d'obertura, així que el premi no només és metàl·lic, sinó també poder actuar l'any vinent en un festival de comèdia. Primera actuació professional per algú dels dos a Cunit. Home, Cunit tenim de tot. Guillem, moltíssimes gràcies. Ets el xèrif d'allà i t'agraïm molt haver arrodonit aquest premi. Guillem, tu que pots treure l'ull, com va aquest dibuix? Es nota que es dedica, eh? Sí? Doncs hauríem de resoldre perquè se'ns acaba el temps d'aquesta final. Com ho tenim, Andreu? Com vas? Sí, et sentim. Em sentiu? Sí. Pues hem anat molt ràpid, la veritat. I estava jo en el 10 encantat, allò fent la tipografia. Diu, collons, i van pel 5. I a banda us diré que jo seré faro, però aquí falta llum. Bé, però... Home, és que et dic una cosa. Però té ulls, no. Nas i boca. Aquest home està aquí patint, vull dir... Ja està. Espera la dedicatòria. Sort que els nostres tècnics són superràpids. Un moment. No gireu encara, no sé. Si desvetllem i que pugi la gent o al revés. Ja ho tinc. Vale, no ho giris encara. Espera. O desvetllem ja, o que pugin. Que pugin. No. Un aplaudiment pel jurat que ens acompanyi aquí a l'escenari del Bartrina, si us plau. Per arrodonir aquesta foto, benvinguts. Esperem que no hagi estat complicat prendre aquesta decisió. Benvinguts. Tenim a la Mònica i tenim a la Joana, que us farem entrega del xec de seguida. Per vosaltres el deixarem per un altre moment, ara pel guanyador o guanyadora. Jo crec que ja potser sí és moment de desvetllar-ho. Em sento com a la rueta de la suerte, allò d'anar girant les paraules. Avui és dia 29, 27. Doncs vinga, Andreu, quan vulguis. Un moment, que està aquí. Què estàs posant? Ja ho tinc. Teniu alguna cosa a dir? La data. L'edat? Vinga, l'edat també. No, molt bé. Vale, perfecte. Ras i curt. Esteu preparats? Ho obro. No t'estic entenent ara. M'han dit que això s'ha de treure d'aquí. No, ho girem, no et preocupis. Vols dir? Sí, primer ho gireu. Sí, primer ho girem. Ai, Andreu. Ja està. Va, que començo, eh? Doncs espera, un moment. I el guanyador o guanyadora d'aquesta edició del Parlar Sol és... El Víctor! El Víctor està! La teva medalla. Moltes felicitats, Víctor. La Mònica i la Joana et fan entrega d'aquest premi. I aquí aquests 2.500 euros com a guanyador d'aquest primer concurs nacional de monòlegs. Víctor, unes paraules.
Jo te'l dono. T'ajudo, t'ajudo. Jo te'l poso. Ai, ai, ai. És meu, eh? És teu, és teu. Què faràs amb aquests 2.500 euros? Pues... Pel pueblo! Està en venda a PortAventura, no? Sí. En això o què? Exacte, jo... Sí? O igual me doné pa dos entrades. No exacte, sí. Potser més dos entrades. Bé, no, no sé, voldria agrair a tota la gent, que al jurat, a tots els meus companys i companyes d'esta nit, vinguin, un fortíssim aplaudiment vinguin, per a tots també i totes. Als altres participants. I sobretot... Acosteu-vos, acosteu-vos! Tu mereixes, Víctor, et felicitem, moltíssimes felicitats. Gràcies. També als participants, et fem entrega del xec. Vinga, que t'allibero espai. Vespa, moltes gràcies. Paula, ets la millor. Tu també. Moltíssimes gràcies a tots. Fins aquí la gran final d'aquesta primera edició del Concurs Nacional de Monòlegs del Parlasol. I a l'Andreu també, que li fem entrega de la seva caricatura. Ha rigut molt. Jo, a mi, se'm salten les llàgrimes perquè en aquest escenari he vist molta gent que treballa per amor a l'art, però aquest valencià treballa per amor a l'art i s'emporta 2.600 euracos per la teva terra, per Castelló! De categoria! Aquí lo tens. La dedicatòria diu que parles sol, però un dia dinem junts. Oh! Ah, sí, senyor. Gràcies també, Andreu. Paula, un plaer. Un plaer. Deixa'm abans d'acomiadar-nos donar les gràcies a Canal Reus i a la xarxa per fer això possible. També als 27 concursants que no estan aquí avui, però que van fer possible aquest programa, i també a l'Hangar, a Bermuts i Zaguirre, i no sé si em deixo algú, a Virgínies també, per fer possible aquest Parlasol i per acompanyar-nos aquests dies. Va ser tota una il·lusió pensar en aquest projecte, recuperar aquest format 20 anys després, ara, en concurs. Ens ho hem passat molt bé, esperem que vosaltres també ho hagueu gaudit moltíssim. Moltíssimes gràcies a tots, fins la propera, que vagi adeu, molt bé. Adéu, fins aviat. Adéu, gràcies. Molt bé, a tu.